Crec que sempre que visites una ciutat és guai com visitar el cementiri. Soc la Mabel Olea i soc ballarina i coreògrafa. Cat One Teeth és una peça de dansa i parla bàsicament d'un diamant i com la transformació d'aquest diamant, d'un diamant en brut a un diamant polit. Vinga, sí, per aquesta peça en concret, l'orgue del Palau Güell. Si la peça hagués de ser una sala, seria aquella sala. Pues jo diria que tots els espais de creació, que són molt importants i han estat com molt presents durant la creació de tota aquesta peça, com el CCCB, però també com la Caldera, el Graner, centres cívics, també com el Palau Alòs, el Guillem Jiménez, que just estrena un dia abans que jo, crec que s'ha d'anar, la Maria Jurado, la meva amiga Maria Jurado, que estrenarà al setembre al TNT. Crec que The Big City és una peça com bastant clau per conèixer la meva trajectòria. Va sobre la ciutat i reflexiona sobre la ciutat segons el que a mi m'obsessiona en aquell moment de la ciutat. El temps, o sigui, com l'absurditat del temps, o sigui, com que a mi la ciutat me genera coses com molt xules, perquè crec que té molts estímuls, que estiguem tan extremadament cansats, me sembla com molt ridícul, en plan, no ho entenc. La ciutat i el cementiri és un altre capítol, com que agafa els cementiris com a ciutats dormitori i llavors reflexiona a partir d'això. Mi gente, us espero a Casa Montjuïc els dies 8, 9 i 10 per veure Cat One Teeth.